Non, je ne suis pas obsédée. Je parle au nom de mon... Moltes gràcies per l'assistència. Avui dimarts venim a presentar els actes que se presentaran oficialment el dia 25. És el dia en el que comencem ja els actes, diria, més emblemàtics, els actes més importants de la festa. I ja comencem, la veritat que comencem molt forts, enguany en el dia 25. Antes de tot, agrair-vos a tots els que esteu així, a Manolo, que tinc al costat com a president de l'agrupació de restaurants, com a Ramon, el director, o un que fa, té la editorial Onara. També volia comentar, antes de començar, i després entrarem ja en faena, és agrair a un benicarlando també que tenim a Benicarló, que ens ha fet aquesta carxofa de bronze, una carxofa que donem a la gent que nosaltres veiem de forma protocolària perquè se'n recorden sempre que ens estiguem presents, perquè facin de l'esforç que té aquest sector agrícola, l'esforç que té la localitat en promocionar el nostre producte a tot on vagin. No? Agrair pues, que la veritat ha sortit una carxofa perfecta, una carxofa que a mi personalment m'agrada molt, perquè és una capseta, la típica carxofeta que es fica per torrar a la brasa. No? Ja no, fora, d'aquest la té molt aconseguida, està la fulla, el tronc, o no res, tindre sort, perquè a Benicarló tenim la sort de tindre, a més d'una gran gastronomia, una gent llauradora molt emprendedora, pues, tindre també artistes que ens poden arribar a fer aquestes meravelles. De passar també va estar en Natros, pues, no res, agrair a José Antonio Caldés pues, esta diferència de col·laborar també, de ficar el seu granet d'arena en la festa. Dit això, començaré, perquè avui els protagonistes són és el llibre de la carxofa, la cuina de la carxofa de Benicarló, que són els que a partir d'ara aquest llibre pues, tenen que tindre tots a casa, perquè jo que l'he vist lo recomano a tota la localitat. Presentarem el que són els actes del divendres, que anirà antes de presentació a les atarassanes del llibre. A les 6 de la tarda tindrem la presentació de la regata de los príncipes. És una regata que se farà per promocionar els productes d'Europa, els productes de verdura. I així invito a tot el món que vulgui vindre a entendre i a escoltar el que ens vindran a explicar els organitzadors. Els organitzadors d'esta regata són els mateixos que van fer la Volvo, la que estan fent ara la Volvo Rich, no sé què se diu, i també l'America's Cup a València. De fet està que la regata aquesta que voltarà 5 països d'Europa surt des del port de València. Com aquesta empresa que organitza aquesta promoció de les verdures és la Prince de Bretagne, que és l'empresa francesa que està a Sant Pol de León aprofitant que ens agermanem en ells en aquesta edició, en aquesta primera regata que han fet entrem dins de la regata Benicarló. Per mi és una sort, una, poder agermanar-nos en la ciutat de Sant Pol de León, que és una ciutat que ja a poc a poc la gent anirà coneixent, agrícola, com Benicarló, però d'un nivell molt professional, en una marca molt establida dins d'Europa, que juntament amb ells poguessin sortir en el mapa que anirà voltant per tota Europa. I estarem a la sortida de València i passaran les 20 embarcacions, que són embarcacions molt grans, perquè són trimarans, són embarcacions oceàniques, que se n'aniran quasi dalt d'Escòcia, i que Benicarló estigui dins d'aquesta primera regata de los Prince de la ruta de los Príncipes, o la ruta de los Prince, que és com estava tota. Com us deia, el divendres a les 6 de la tarda ens explicaran tota aquesta promoció que faran, aquesta regata, en el qual Benicarló està dins d'aquesta regata, la primera edició. Després ja, a les 7, ja entrarem en el que seria la presentació del llibre, que d'ací sí que invito a los que vulguin vindre una miqueta antes, d'avui és lo de la presentació de la regata, però sobretot a la del llibre, perquè tindrem a més a Pichi i tindrem a Pepa Fernández presentant els llibres, a més de Manolo, que tindrà un dia de los gestos de faena, aunque ell ja està acostumbrat a tindre tota esta faena, i també tindrem a Ramon que ens explicarà el llibre presentat públicament. Avui, com dia, era la presentació, i no res, ja deixis el que ells vos ho expliquen, que és els que ho han fet, els que ho han treballat,
per part meu agrair-los tot l'esforç que fan, perquè també això ajudarà a promocionar el nostre producte, ens farà també més grans i així estem perquè això no pare. Dit això, dius que la festa de la carxofa de moment està funcionant molt bé i que esperem pues, que ara que venen ja els actes més importants com pugui ser les presentacions, este, el sopar de gala i després ja vindrà la Torre Popular i la gran demostració gastronòmica, pues, siga en el camí que estem portant a estar. Avui és l'anunci del llibre La cuina de la carxofa de Benicarló, del qual per cert també se n'ha fet una edició en castellà, i de fet és un projecte dins de la col·lecció La Teca d'una d'edicions que té com a objectiu primordial la promoció d'un producte de qualitat com és la carxofa i que implica efectivament sectors fonamentals de l'economia de Benicarló i de la seva comarca d'una enorme potencialitat. L'agricultura benicarlanda, com sabeu, és un sector tradicional de molt de pes en la història de la ciutat i que produeix una carxofa apreciadíssima i alhora reconeguda per les administracions públiques com a producte de qualitat primerament i posteriorment com a denominació d'origen. La competència de les certificacions pertoca al meritori Consell Regulador de la denominació d'origen protegida carxofa de Benicarló. Mireu, dins dels sectors econòmics, el primer que m'agradaria esmentar és el sector productiu, el camp. I sabeu que este és el sector productiu que fa una feina realment encomiable, un producte de molta qualitat, el segueix també el sector de la comercialització. Les empreses comercialitzadores, a l'engròs, al capdavant de les quals es troba la cooperativa de New York i d'altres empreses, esdevenen els grans proveïdors dels mercats que demanen el cultiu estrella de la ciutat. I també és cert que s'afigen altres establiments al detall, com ara de referència tenim el mercat de Benicarló. En aquest itinerari que recorre la carxofa des del sol, des del camp, fins al plat, certament hi juga un paper fonamental el sector de la restauració, que en definitiva és l'aparador final que exhibeix la carxofa en tota la seva excel·lència. Per poder dur a terme el projecte d'edició del llibre que avui anunciem, hem comptat amb la inestimable ajuda de l'Agrupació de Restaurants de Benicarló. Certament són unes receptes molt suggestives i molt habilidores, que trobareu ara en el llibre estructurat en entrants, en plats i al final hi ha postres, és a dir, tenim, per tant, aquesta diversitat, aquesta gran versatilitat que li han sabut donar als nostres restauradors i que ha estat possible a la col·laboració dels restaurants següents que m'agradaria esmentar integrats des de l'Agrupació de Restaurants de Benicarló. Els que han col·laborat són els següents: Benitariano, el Centre Integrat Públic de Formació Professional de Benicarló, l'hotel-restaurant Marrington, l'hotel-restaurant Rossi, el parador de turisme de Benicarló, Pau Restaurant, el restaurant Braseria Sant Gregori, restaurant Catamaran, restaurant Joanet, restaurant El Cortijo Hermano Rico, restaurant El Palleté, restaurant Eden, restaurant Neptuno i la taperia L'Ambigú. Jo no em vull allargar més, el que sí que m'agradaria destacar és que per concloure el capítol vull fer un agraïment, un esment a Manolo Rico i a Antonio García, president i secretari respectivament de l'Agrupació de Restaurants de Benicarló, per ser receptius al projecte, per ser sensibles i per confiar, no?, en aquesta edició. I a l'Ajuntament de Benicarló, concretament a la Regidoria de l'Agricultura, pel suport en l'elaboració del llibre. M'agradaria destacar també la participació que en el llibre han tingut com a prologuistes Josep Comí, la Pepa Fernández, el Pere Tàpies i el Pichi Alonso, tots ells personatges de gran projecció certament mediàtica i carxofes d'or. El Pichi serà este cap de setmana quan se li retrà l'homenatge en esta 20a edició. Dos dècades certament, una trajectòria important i sòlida
de promoció d'este producte que, com he dit abans, té una enorme potencialitat econòmica. Res més, ara ja us emplaço a la presentació oficial del llibre, que tindrà lloc este divendres 25 al Magatzem de la Mar, a les 7 de la tarda, i que comptarà amb la presència destacada, com ja ha comentat, Eduardo, de l'Àngel Alonso, com a capçada d'Or 2013, i de la periodista Pepa Fernández, presentadora i directora del programa No és un dia qualquera de Ràdio Nacional i Carxofa d'Or, per cert, l'any 2009. Per la meva part, res més, que tingueu bona lectura i bon profit. I moltes gràcies. Primer que res, també voldria realçar el nom de Pichi Alonso com a Benicarlando i com a ambaixador de Benicarló, que tindria que ser per totes aquestes coses tan grans que se fan a Benicarló. Avui hem estat molt nombrats per tots ells, que això és un acte d'agraïment fort pels restauradors de Benicarló. Està en este llibre i de la manera que mos ha realçat. Jo i Antonio hem fet el que teníem que fer participant i perquè tots els nostres companys estigueren en este llibre, en aquestes recetes meravelloses i en aquestes fotos meravelloses que s'han fet d'aquests plats. Estem contents perquè ha sortit el llibre de la cuina de Benicarló. I estem els que han volgut estar allí. No ens han obligat a ningú, estem els que han volgut estar i me dono compte que veient aquestes fotos tota la gent que ha participat ho ha fet amb molt de carinyo. Tu has sigut un tio molt valent, molt constant, per fer-nos estar ahir i que ho tenim carregat tots, perquè encara no s'havia fet el llibre on estàvem els restauradors de Benicarló en unes receptes i en el producte estrella que és la carxofa de Benicarló. No vull dir res més perquè no tinc que dir res més, solament agrair a los restauradors de Benicarló, als companys que tots som uns, som l'agrupació, i aquesta agrupació, pues, quan diu que allà va, allà va, i ho està demostrant. Per exemple, tu també has dit una paraula molt bonica que encara no s'havia dit mai, el gran diumenge, el gran dia dels bufets. Perquè el que nosaltres fem, els restauradors de Benicarló i els que ens col·laboren en els de Benicarló, el que se fa el diumenge al carrer, això no se fa cap puesto, això només se fa a Benicarló, perquè han demostrat els restauradors de Benicarló ser valents. I no tindré temor ni al fred, ni a l'aigua, ni al vent, perquè ho han demostrat. I s'ha vist que han fet les coses molt ben fetes, perquè si no s'ha estarregat el dia 9 de juny no vindria a Benicarló. Passaria de llarg. I això demostra que s'ha fet tot molt ben fet gràcies a la participació de tots i la col·laboració de tots, perquè clar, hi hem de posar l'Ajuntament, quan i quan tenim algun enganxat, però és normal que la tinguem, perquè surtin bé les coses, perquè si tot seria bonico i això, doncs, bueno, no faríem cas de les coses. En aquest cas s'ha fet molt de cas, estem molt agraïts en la premsa també perquè ha sigut valenta també Pablo de la carxofa és l'estrella de Benicarló, és que és l'estrella, és que no mos piquen per vindre a veure les falles, ni res, mos piquen per reservar per la carxofa. I ja fa molt de temps. Jo dono les gràcies als meus companys i a tots vosaltres i suposo que no serà el primer llibre que se farà més, però ara de moment està el de la carxofa i estem aïllats. Gràcies a tots vosaltres. Je suis attachée, tenue en laisse à cran d'arrêt. Je suis là et j'attends mon tour pour tirer la queue du chien qui m'a mordu hier. Ma bite, cet homme, je suis mordu, c'est lent, la balle à rapporter, faire la belle. Couché là, pas bougé. Oh God, ce fut tellement bon que je tirais bien la queue du chien qui m'a mordu hier. Ma bite, cet homme, je suis mordu.